Hola, nois. Ara estem aquí amb la Camila, que encara no la coneixeu, però ja la coneixereu, que vindrà a algunes classes quan pugui, i també s'està preparant els exàmens. I també estem aquí amb el Martí, que està de viatge cap a casa seva eh, des de la seva feina, i el Martí no es pot connectar gaire. I ara, ahir, vam aprendre a dir i expressar algunes emocions i estats d'ànim, com estàvem, com ens trobàvem, i avui ja començarem a veure algunes estructures per donar consells, algunes formes de donar consells o indicacions. Mm? Una forma de donar consells és amb la forma d'obligació. Per exemple, no sé, ostres, eh, jo et podria dir, Camila, no, Camila, si vols estar més descansada, has de dormir més. Has d'anar a dormir més aviat. Eh? Aquesta és la forma d'obligació. Eh? I es fa servir molt per donar instruccions. O, mira, per com ho has de fer, com s'ha de fer, com s'ha de fer per fer un rotllo de canela. Explica'm això, aquesta recepta. Primer, podries fer-ho d'aquesta forma. Primer has de... Eh? Va, explica'm una mica, va. Am, Primer has de mezclar. De barrejar, sí. ¿De Mesclar cómo? també existe. Barrejar és mesclar, és el mateix. Ya. Primer has de barrejar, Sí, barrejar, sí. barrejar farina amb llet, amb ous Sí. i mantequilla I mantega. i mantega. Doncs, I després, què has de fer? Què s'ha de fer? i després es formarà una massa. Sí, Una massa. sí, sí. Ajá. Que has de estirar-la. Sí, l'has d'estirar, eh? Has d'estirar la massa. Ajá. Has d'estirar la massa i després has de pujar sucre amb Has de posar canella. sucre, eh? Posar sucre. Ajá. Posar sucre amb canella. Canyella. Això és una mica diferent. Canyella. Canella. Canyelles. Canella. Ajá. Canyella. Canella. Sí, sí, sí. Molt bé, molt bé. I després has d'enrotllar, Sí, d'enrotllar la massa sí. i has de cortar, Tallar. de tallar uh, com rotllos. Rotllos, eh? Sí, sí. Mhm. Molt bé. I després això ho has de posar al forn, eh? Sí, al forn com més o menys uns 25 minuts. Minuts. Sí. Clar, i veus, ara has donat instruccions, eh? Que també és una forma, també és, per donar consells a vegades ho fem així. Però a vegades ho fem, en canvi, posant el verb haver en condicional. Per exemple, va, explica'm imagina que tens un problema. Jo què sé, que estàs, jo què sé, a veure què et pot passar. Que estàs nerviosa perquè tens una entrevista de feina. Jo et dic, mira, jo penso que hauries de prendre una tila, hauries de beure una tila abans de l'entrevista, respirar profundament, hauries de respirar profundament, i ja està. O jo què sé, o imagina't situacions, no? Que tens, mm, jo què sé, hi ha moltes situacions, que estàs enamorada d'algú i no et fa cas. Jo et diria, mira, jo crec que hauries de deixar de pensar en aquesta persona. Ja està, m'entens? Llavors, també funciona, forma d'obligació com en condicional. Hauries de deixar de pensar en aquesta persona. Eh? Llavors, és una forma de donar consells i a vegades donar instruccions. En el cas
En el cas de la recepta, també funcionaria l'imperatiu, que això també ho ensenyarem ara, després a veure si puc posar un gràfic. Ja falten 15 minutets. I l'imperatiu, però Martí, això ho repassarem també amb la Camila, l'imperatiu és molt fàcil en català, perquè s'assembla al castellà, diguem, eh? Tu, l'imperatiu és donar ordres, no? Pot ser, importa sobretot de tu i de vostè. Mm? Jo et podria dir, eh, Camila, surt a la... posa't a la càmera, no t'amaguis. Veus? Estàs apuntant, eh? Camila, apunta les coses. Camila, canta. Ara tu, dona'm un ordre a mi. Mm, Cristian, corre. Molt bé. Perfecte. O, i si fos una ordre negativa, com ho diries? Camila, no, no et distreguis, no parlis. Es que S'ha tallat una mica, eh? Veus? Parla i no parlis. Mm? no, S'ha tallat, s'ha tallat. A veure, s'ha tallat. Soc jo, segur que sóc jo. Hola, hola. A veure si està millor ara, potser sense la... Llavors, veieu, és així. Posaré la... ahora sí, Ara sí? Què passava? que estaba muy lento el wifi. Sí, llavors, ja aquest... Bàsicament, les ordres es poden fer afirmatives o negatives, eh? Marc, no tossis. No em fa cas. Pobre. Llavors, això parla, eh? Això seria l'afirmativa. Tu parla o tu no parlis. De tu, eh? Qui seria de tu? Seria tu, parla. Espera una mica més petit. Ah, mira, estic descobrint la pissarra. No, no estic acostumat a això. No parlis, no diguis res. Tanca la boca. Això és de tu, eh? Llavors, com s'acaba l'imperatiu negatiu? De tu, és is. En canvi, vostè, com seria? Camila, estàs aquí? Vostè, sí. Ets aquí, sí. Sí, Vostè, la U. ja, parli, No. Ah, sí. parli. O digui, eh? O vostè. Aquí també seria, no parli vostè, eh? No digui res, no parli. Mm? O hi ha alguns verbs que posen una G, no? Per exemple, beu, eh? No beguis. Eh? Tu beu, no be, perdó, beu, no beguis. Mm? Menja, no mengis. I aquí, en canvi, no canvia tant. És mengi més, no mengi. Això també et serveix per la recepta i per donar consells. No, no begui tanta cervesa. Si vols, fem una mica... A veure si hi ha... El Martí, estàs aquí? Pots escriure? No et veig ara. Sí, estàs aquí, ara et veig que sí. Llavors, ara, Camila, farem una mica de pràctiques, eh? Ah, mira, està aquí la pissarra, Martí. Fem una mica de pràctiques. Mm? Ah,
No, ¿verdad? No, a veure què posa aquí. No, no, no fa aquí. No, també posa, mira, ja veus que és especial. Fes això. O no facis res, eh? Però s'ha d'aprendre una mica de vocabulari, eh? No facis res. Tu no facis res. No toquis res, sobretot. Llavors ara podríem mirar, per exemple, una situació, Camila? Podries tu posar un programa que posem una música i... O jo què sé, mira, doctora Araujo, tinc un problema. Tinc un problema. Sí, Necessito eh, la seva assessoria. Tinc un problema. Necessito la seva ajuda. ¿qué problema tens? Sí, de tu. Però, està bé, tu em pots parlar de tu. Miri, mm, estic amb el nas tapat i tinc molts mocs i no puc respirar, només amb la boca. Què en dius? Què en dius? Va, per exemple, eh? Um, ajá, O imagina't ¿cómo? que ets psicòloga, va. Va, més a aquesta part, així, emocional, va. Doctora Camila, um, miri, tinc un problema. ¿Qué problema té? Miri, la, la meva dona fa un mes que no parla amb mi per una Mm, tonteria. jo crec que hauries de parlar amb ella. Jo ja parlo, I però ella no contesta. Jo ja parlo amb ella, però ella no contesta. doncs jo crec que hauries de separar-te. Sí, Sí, jo crec que és el millor. és que ja portem molts anys junts i estic acostumat amb ella, a ella ja. I l'estimo. Sí. Jo crec que hauríem. Hauríeu, haurien Hauríeu, vostès, o hauríeu, normalment seria hauríeu. ok. Hauríeu d'anar als dues. Les dues, Els dos, ajá, o sea, los dos. els dos, sí, tots dos. Els dos, els dos a teràpia de parella. I vostè no fa teràpia de parella? No, lastimosament no. Ah, té alguna persona que recomani? Ah, sí, sí, sí. La meva amiga una, és una Sí? És una? sí, psicòloga, Sí, psicòloga, sí. psicòloga molt bona de parelles. Doncs jo crec Ah, que doncs moltes hauríeu gràcies, sí, sí. d'anar Ho intentarem, ho intentarem. Jo segur amb que ell. hi vaig, la meva dona no sé, però jo segur que sí. És que s'enfada i no parla. És molt complicat. Perquè em recorda Gràcies. tant a la meva madrina. No ho sé, no ho sé. Són casualitats. Eh... No, estic exagerant. No, tranquil. Martí, ja pots parlar? A veure, Martí. Va, podríem fer un...
Ara, el que és interessant és que practiqueu això. Eh? No, també l'imperatiu negatiu. O fem-ho al revés. Ara tu demana'm un consell a mi, Cami. Mm, padrino, eh, Sí? que tinc un problema, Ostres, què t'ha passat? que estic molt preocupada, I per què? perquè en, ¿cómo digo? En mayo, Què tens? Tens proves al maig. al maig, Al maig, de sí, català. no, Les proves de català. sí, i una prova molt complicada. No, no és complicada, però mira, estàs parlant molt bé, has de parlar. Parles molt bé. Sí, sí, però estic Sí. molt assustada, Espantada. espantada, sí. Mira, doncs no, no esperis a última hora. Tu tens la Mar, podeu parlar una mica de català, però no és només parlar, és estudiar una mica. Però no esperis a última hora perquè després estaràs ocupada, veus? Sí. I, i mira't models d'examen també. Mm? Però ara mateix potser millor primer recorda, acostuma't una mica més al català, a llegir, i així, perquè Ujú. així potser de cop un examen podries espantar-te, però no, no són, tu tens el nivell per passar. Jo espero que sí. Sí, et falta, mira, falta que eh, aprenguis més a escriure, perquè i a llegir, no estàs acostumada a llegir ni a escriure. En català, no hi Mm, estàs acostumat. Primer és llegir i després escriure. Això ho pots fer directament i també penso en el Martí, que li passaré, us ho passaré. Això ho pots fer directament en models d'examen. Practicar lectura de models d'examen. Això no hi ha cap problema. I després sí que heu de practicar d'escriure. I jo crec que estaria bé que ens posem un tema de conversa cada setmana, una mica. Mm? Posem un tema de conversa cada setmana i escriviu sobre aquell tema. Mm? I això és important això, que no esperis última hora, perquè després, va, el que té sentit és que si ara fas una mica aquest esforç, tindrà molta gràcia, perquè estàs parlant molt bé català. I després nosaltres, clar, tu estaràs més ocupada, però també, Martí, també estàs a la feina, però estem fent uns programes que són molt interessants, que podeu venir i parlar amb convidats. És que tenim persones molt interessants. Ara, demà tindrem un artesà del vidre, que estan recuperant l'artesania del vidre. I bé, i després a vegades tenim persones molt famoses. El 17 d'abril tindrem un periodista de la televisió catalana molt famós. Sí. I el 10 d'abril tindrem un economista molt important, que val la pena perquè al mateix temps que bé, és molt interessant és el que diuen, però després és en català. I pots preguntar-li coses. Així. Això no esperis l'última hora i ha d'aprofitar aquestes classes. I també la idea del grup d'exàmens és compartir una mica de materials, etc. Sí, sí, Martí, sí, sí, clar, vas agafant vocabulari, perquè ara també una part de la feina, una part de la millora de nivell, no? És això, no? Anar agafant vocabulari per poder parlar de diferents temes, etc. Mm? Sí, no, és molt maco. I ara, els dimarts, tenim el programa Qui som, que és més informal. Però és a les
a 2 quarts de 4, 3:30 d'Equador, que la Camila estarà de pràctiques i tu treballant, Martí. Però, en canvi, Bé, qui som? Qui som no és un llibre, qui som és un programa. Qui som? Tenim el qui som i el punt de trobada. I això, no? Si poguéssiu participar ja, estaria molt bé. Jo intentaré fer un... Hi ha materials, eh? Jo intentaré fer una mica de llibret, però hi ha materials. I hem de fer com una base de materials, ja està. De moment és important. Podríem posar un tema de conversa i és important llegir i escriure. Mm? Vinga, molt bé, Camila, estic molt content. És una pena que el Martí no hagi pogut parlar més, eh? Però he escoltat bastant. Demà és a la mateixa hora i ara tinc classe amb l'altre grup, que ja no sé si entraran o no, però ja em toca classe. És el mateix link, però ara tallaré aquí, mm? I arrencaré la classe de seguida amb l'altre grup. Vale. Camila, superbé, superbé. Gràcies, Vas padrino. parlar molt bé. Només anem parlant i t'acostumaràs molt. És això. Vinga, adéu. Adeu, Adéu, Martí. adeu, Martín. De res. Una abraçada.